Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. La Ràpita ha acollit el lliurament de reconeixements als bombers en forma de medalles de bronze, argent i or als funcionaris amb més de 20, 25 i 35 anys de servei al cos, així com als serveis especials duts a terme l'any 2022. Un acte que ha comptat amb moments emotius de rigor i agraïment al treball dels bombers a Catalunya. El conseller Elena ha destacat la professionalitat del cos i l'entrega en situacions excepcionals com la que es va viure al territori amb els aiguats d'Alcanar. Crec que recullo el sentiment dels ciutadans de Catalunya que estimen molt la vostra feina i la valoren molt. I això us ha de sentir, us ha de fer sentir orgullosos i us en vull felicitar en nom de tots els que estem al Departament d'Interior liderant i dirigint aquest cos tan rellevant per la vida i per la convivència del nostre país. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha conegut la nova flota de vehicles del cos i ha destacat al seu discurs la valentia i el treball dels bombers per a protegir el més important que tenim, la vida de les persones. En moments en què temem per la nostra vida, en què temem per com pot afectar un incendi al nostre entorn natural o el que temem per la quotidianitat, perquè la quotidianitat es vegi alterada. I per tant, gràcies per, en els moments més difícils que pot passar la vida d'una persona, oferir-li aquesta seguretat, aquesta tranquil·litat i aquesta confiança. Aragonès també ha volgut destacar l'alta participació de dones en la convocatòria d'oposició al cos de bombers, que ha arribat al 51% i que reflecteix la realitat social i laboral equitativa que vol impulsar la Generalitat.